L'índex de pobresa a Tarragona ha augmentat fins a un 20%. Una de cada 5 persones que viu a la ciutat és pobra. A més, també ha canviat el seu perfil. Si abans el fet de tenir estudis l'excloïa un mateix d'aquesta estadística, ara mateix hi ha fins i tot llicenciats universitaris que viuen per sota del llindar de la pobresa. Dels nous pobres i de com erradicar la pobresa a Tarragona parlarem ara mateix al nostre dossier econòmic. No hi ha dades objectives, lògicament. Des de Càritas detectem les necessitats des de la base, des de la parròquia, sobretot des de les parròquies, que són la base, distribuïdes per tota la ciutat i els barris de Tarragona, i detectem, un tant per cent no ho podem dir. Sí que hi ha dades d'estudis que s'han fet, inclús aquí a Tarragona s'han fet estudis, i podríem parlar d'un 20%, però són dades subjectives. Sí que detectem que realment hi ha molta gent que està amb aquell llindar de la pobresa. Jo diria que el percentatge actual a Tarragona i a Catalunya en general seria d'un de cada 4 persones, podríem dir que està al llindar de la pobresa. Al voltant del 20-25% és el llindar que estem actualment. El nivell d'ingressos tipus seria la renda mínima d'inserció, seria el nivell tipus que estaria per uns 500-600 euros, però, repeteixo, depèn de la família, depèn dels ingressos, depèn de la tipologia de cada família. Sense sostre, en número absolut, no podem confirmar que siguin 100, 10, 50, però sí que des d'un dels projectes de Càritas atenem aquestes persones i atenem diàriament a unes 70-80 persones. Depèn sobretot de l'època de l'any, atenem aquesta quantitat. Podríem dir que estarien al voltant de 60 persones, 50-60 persones segur, que verifiquem realment que estan dormint o al carrer, o en bancs, o en caixers que la gent coneix molt, o inclús en magatzems que han cedit alguns amics o dormen allà tots junts, però sí que constatem aquesta problemàtica. Doncs actualment els nous pobres que estan sorgint o que ja fa dies que estan a la nostra societat, podríem dir que són un perfil de joves, per exemple, amb formació, amb estudis universitaris que busquen, per exemple, la primera feina, estan cobrant sous molt precaris, al voltant de 600 euros, i aquests serien un dels perfils. Després, per exemple, mares monoparentals amb 2-3 fills, també que cobren una nòmina petita, els 426 euros de la prestació, per exemple, aquestes persones estan a l'umbral de la pobresa. Persones de la tercera edat, també amb una pensió de 600 euros, actualment la situació està complicada. Amb la crisi, lògicament, la primera demanda que fa la gent, les persones, quan venen a Càritas, a través de les parròquies o a través dels serveis centrals, és lògicament de feina. A través de la crisi, lògicament, la feina ha minvat molt i aquesta és la primera necessitat que posa la gent. El que passa és que ha anat passant el temps, els mesos, els anys, i aquesta problemàtica s'ha anat afegint elements bàsics, com són la vivenda, per una banda, no podem pagar lloguer, hipoteques també, i per una altra banda el tema més bàsic que és l'alimentació, la higiene, la roba. Jo trobo que és una problemàtica de la societat que està afectant a tothom cada vegada més i que s'ha de ficar solució, no? Vull dir, entitats com membres d'entitats catalanes d'acció social està treballant per donar serveis a les persones i l'administració ho hauria de fer també, recolzar la tasca d'aquestes entitats i apostar per això, realment, i no per armament, per exemple. Els factors diríem que són múltiples. El que passa és que en aquesta situació que ningú s'esperava que vingués, venim d'uns anys molt bons, que tothom tenia feina, i és veritat, i des de Càritas ho constatem així, i
durant aquests 3, 4, 5 anys doncs, aquesta feina doncs, ha anat minvant. No? I són sobretot persones amb una formació intel·lectual o cultural relativament baixa, però últimament estem veient que, no, que hi ha gent molt preparada que inclús estan veient abocats a aquesta situació. No? A Tarragona Inclusiva, una de les xerrades que s'ha tractat és sobre la nova pobresa i un estudi sobre joves i pobresa que va fer en Francesc Valls, un professor de la Universitat Rovira i Virgili, deia que una de les voluntats i de les peticions, desitjos de les persones, dels joves, és tenir treball per poder ser autònom, per poder ser lliure i poder tirar endavant un futur millor. Les expectatives, malauradament, no són positives, però saps què passa? Que des de Càritas treballem sobretot el dia a dia. Sí que preveiem estudis o podem fer estudis que també recolzats per les administracions i inclús altres entitats, no? Que treballen a la mateixa ciutat, però el treballar dia a dia amb aquestes famílies i amb aquestes persones doncs, et fa dir, bueno, l'any que ve com estaran? Segurament igual, segur. Pitjor, no ho sabem.